Dia 8 de 365 aprenent a tocar el piano. Després del calentament amb les escales, m'he ficat a practicar el ritme de shuffle amb la mà dreta, el qual he pogut fer ja a ritme de 70 bpm, en el qual he augmentat bastant. A partir de demà jo començaré a treballar també amb la mà esquerra per anar avançant i aprovar-me l'objectiu de fer la primera cançó amb aquests ritmes. Respecte a l'estudi 2, és un dia de començar a ficar dinàmiques. I la veritat és que ha fet que faig alguns fallos que bé, em mostren que encara estic encara lluny de perfeccionar aquesta peça. El positiu és que no tinc cap tipus de pressa i que seguiré treballant fins que la pugui tocar a la perfecció i amb una certa tranquil·litat. Tot i que això vulgui dir que aquí verem bastants dies la mateixa peça. Però bé, què s'ha de fer? Tot és part del procés i demà continuem amb iguals o més ganes del que hem fet avui. Fins demà.